Oi que me'l deixes, maca? Com me l'ha pres? Abans de lluitar vull que quedi ben clara una cosa. Pot ser que sigui dolent jugant a pedra, paper, tisores, però sóc un lluitador molt bo! Però amb què surt ara, què? Què diu? Permetin que els expliqui aquest comentari. Resulta que els membres de la banda del 6 han decidit l'ordre dels combats i el suplent jugant-s'ho a pedra, paper, tisores. De manera que el suplent només ho és de nom. En termes de força, aquest és el lluitador número 1 de la banda del 6! Això mateix! Amb vostès la conilleta des de l'àrea de combat. I com ho pot saber tot això la presentadora, Ai, en Xuia torna a estar begut, com sempre! Jo no vull ni mirar! Què? T'has espantat? Jo sóc molt fort! Què passa? Ja ho sé. Ja ho he entès, que ets molt fort. Per això tinc tantes ganes de començar. Si no, el cos no se m'acabarà de despertar. Tu no t'ho creus, oi, que sóc fort com un roure? Vinga! Què passa, Xu? Només ets un pobre borratxo! Només serveixes per escalfar la banqueta! Qui ha sigut? Qui ha dit que només serveixo per escalfar la banqueta? Has sigut tu! Que no ho heu sentit el que us ha dit la noia? Jo només sóc dolent jugant a pedra, paper, tisores! Ai, aquest joc maleït. Jo volia treure tisores, però resulta que els dits se'm van enredar. I vaig acabar traient pedra. Oi que passen aquestes coses de tant en tant? Oh, sí que passen! Moltes gràcies. La meva ampolla!